Molt bona nit, Ramon. Què tal? El Xavi sempre regalant coses, Tuti, però ho deu regalant als seus amics, perquè jo encara no he vist res. Ara no sé de què parlem. No, sí. No, ho dic pels regals aquests que fan directe cada dia. Escolta'm, Ramon, que hem de parlar tristament de la primera derrota del Badalona, el nou estadi municipal. Per això li posàvem un toc d'humor a la situació. Clar. Sí, es van escapar els 3 punts, Tuti, no de la travessera de Montigalà, sinó del costat, del municipal de Badalona. Per primer cop el Badalona va cedir punts en el nou municipal, havia guanyat 2 partits, un de Lliga i un de Copa Federació, i ahir la primera derrota inesperada perquè, de fet, jo crec que... I un partit gris, no, em deies? Sí, el dia gris, el partit gris, tot plegat va ser d'un color que tampoc ho pintem negre, però va tenir bastanta mala pinta, la veritat. En general, el Badalona, diria jo que els 5 o 10 primers minuts sí que va tenir la pilota, però de seguida es va veure que el Saguntino, mitjançant principalment Keita, el jugador africà, que avisava ja a la porteria de Morales, i al minut 22 va arribar aquesta jugada amb aquest xut, un cacau imparable per l'escaire de la porteria badalonina. Era el 0-1 i tenint en compte contra el rival que estàvem jugant, es complicaven les coses perquè ja era difícil amb el 0-0, amb el 0-1 es multiplicava la dificultat. El Badalona de tant en tant treia alguna acció personal, sobretot d'Ivan Agudo. Aquí un penal, que després veurem amb més deteniment, que no xiula l'àrbitre sobre Gerard Oliva. Són circumstàncies que haguessin pogut canviar una mica el desenllaç del partit a l'hora de la veritat el Saguntino, que va fer més mèrits que el Badalona. O es va aprofitar dels errors, com aquest de Moyano, que no refusa la pilota, la passada cap a Keita, es planta l'1 contra 1 amb Morales i fa el segon, un resultat amb el que s'arribava al descans. Abans, però, Tuti, abans del descans hem de dir que Gerard Oliva tenia una gran ocasió per marcar. Ara veurem aquesta jugada en la que el davanter del Badalona és Ivan Agudo, que li fa aquesta passada, Víctor la toca i Gerard Oliva ha d'empènyer la pilota, però l'envia fora. Tu creus que haguessis marcat o no? Jo? Tots vam estar a punt de baixar el camp, empènyer la pilota i no va haver manera. 0-2 al descans, partit molt difícil. Segona part, i aquí sí que el Badalona és veritat que va tenir la pilota, l'àrbitre permissió amb algunes entrades, perquè clar, si unes eren tarja, les altres també. Després parlarem de l'àrbitre. El xut d'Ivan Agudo, m'has desviat bé, el Badalona que seguia controlant la pilota, dominava la segona part, de tant en tant generava alguna aproximació perillosa, amb possibilitat de marcar, però no hi va haver manera, i jo crec que ahir, encara que s'haguessin jugat 150 minuts, el Badalona no tenia el dia i no hagués marcat. Posar-te a 0-2 tan aviat a aquest camp, no aquest camp, qualsevol partit de segona B, tu ja saps que portes anys que és complicat, que poques vegades s'aixeca un 0-2 i l'equip està... Al final han defensat amb 10 homes darrere la pilota, traient el davanter. Això és complicat, generar espais, arribar, i tot i així hem tingut arribades per poder marcar. No ha sigut el millor dia, perquè ens ha agafat descol·locats, amb massa gent per davant de la pilota, les dues jugades dels 2 gols. La verdad que desde el principio el gol también nos ha hecho mucho daño. Hemos ido con mucha ansiedad, queríamos meter el segundo antes del primero, pero bueno, que seguir y la semana que viene a ganar allí en Alicante y nada más. Passar els resultats: València, Mestalla 3, Vila-real B2, Barça B2, Mallorca B1, Lleida Esportiu 1, Ebro 0, empat a 0 entre l'Hospitalet i Espanyol B, Llagostera 1, Alcoià 2, Sabadell 1, Atlètic Balear 0, Atlètic Llevant 1, Prat 0, Badalona 0, Atlético Saguntino 2, Eldense 0, Hèrcules 2, Gavà 3, Cornellà 1. La classificació queda així: Barça B amb 49 punts, Alcoià amb 48, amb 45 València Mestalla, Hèrcules A amb 42, Badalona 41 punts, Vila-real B amb 38, Atlètic Balears 37, 35 punts Lleida Esportiu, amb 33 punts Ebro i Cornellà, amb 32 Sabadell i Atlético Saguntino, amb 28 Espanyol B, Mallorca B i Llagostera, amb 27 punts el Prat, Gavà i l'Hospitalet amb 26 punts, amb 24 Atlètic Llevant i l'Eldense amb 13 punts.
I el fet de cedir aquests 3 punts, Ramon, doncs el fa caure el Badalona de play-off, no? A la 5a posició. Ara ho vèiem. Portava 10 jornades consecutives, l'equip de Manolo González en posició de privilegi, diríem, entre els 4 primers, entre el tercer i el quart lloc, i al final, després d'aquest mal partit que es va disputar ahir al municipal de Badalona, el Badalona cau en aquest 5è lloc. De fet, home, és que sempre tens l'esperança, i més quan un equip t'ha donat motius durant tota la temporada perquè segueixis confiant. Passaven els minuts i deies, hi ha la possibilitat que al final el Badalona es posi en el partit, però no arribava mai a aquest moment, fins que jo crec que ja a la segona part, tot i els canvis i tot plegat, es veia que a l'equip li mancava alguna cosa, que ahir no seria el dia. Es diu que cada temporada hi ha 1 o 2 partits d'aquests anomenats tontos, i jo crec que aquest va ser un dels que el Badalona va complir aquest any. Doncs que sigui aquest i prou, el partit tonto de la temporada. Ramon, parlàvem abans de l'àrbitre. El criteri de l'àrbitre, discutible o no? Discutible perquè no va influir en el resultat final, és a dir, en la victòria del Saguntino diríem que no va influir. Jo personalment crec que la victòria del Saguntino va ser justa, però, per exemple, hem vist aquesta agafada de Maestre que sí que és targeta groga, ho estem veient claríssimament, però el que ens empipa de veritat és que, per exemple, aquesta altra acció on no s'atura la pilota però agafen de la samarreta i van agudo, l'àrbitre deixa continuar i després no treu tarja. Clar, una tarja amb un jugador condiciona la resta del partit. Veiem també la jugada una altra vegada del penal de Gerard Oliva, jo crec que va ser un penal bastant clar, l'agafen per darrere, el llencen a terra a l'interior de l'àrea, l'àrbitre no xiula res, i va haver decisions també bastant polèmiques ahir al municipal de Badalona amb l'àrbitre canari Pulido Santana, que ja el coneixem perquè és un veterà de la categoria. I sabem per quan en té de baixa en Robuster? Mira, no t'ho puc dir amb exactitud ara mateix, però sí que és veritat que és un jugador que preocupa i molt, perquè Robuster és, igual que Moyano, igual que Koch, un dels baluards del Badalona a la defensa, és un dels jugadors referents a l'eix central defensiu del Club de Futbol Badalona, i segurament el que sí que podem dir és que es perdrà els propers partits. Ja no va jugar ahir en el maig contra el Saguntino, es va lesionar, recordem, dimecres passat en Copa Federació, està pendent d'un resultat d'unes últimes proves i, malauradament, Robuster crec que estarà alguns partits de baixa, i en tot cas veurem què és el que passa i com ho pot suplir Manolo González tot plegat. El que sí sabem del cert és que als homes de Badalona els hi queda un calendari força tapaït, Ramon. Sí, continuant amb el tema de les lesions, tenint en compte que hi ha molts problemes físics, ve un calendari que està molt ple. I molt ple què vol dir? Doncs que els 3 propers dimecres, a banda dels caps de setmana partits de Lliga, el Badalona haurà de disputar competició. Dimecres, semifinals de la Copa Catalunya contra el Girona. L'altre dimecres, estem parlant del dia 22 de febrer, anada de les semifinals de la Copa Federació. El dia 1 de març, tornada de les semifinals de la Copa Federació. Badalona-Fuenlabrada, Fuenlabrada-Badalona. 3 dimecres seguits, partits de Lliga entremig, ve el turmalet en els partits de Lliga, és a dir, estem parlant d'Hèrcules, Villarreal, Alcoyà, Atlètic Balears, etc. Veurem què passa, es complica la cosa, però el Badalona també ha demostrat que li van els reptes. Doncs vinga, anem a veure els resultats en d'altres futbols. En segona nacional femenina, Llevant Les Planes 1, Sígol 5. En segona catalana, Llafia 3, Escola Joventut Campí 2, Escola Futbol Mataró 8, Lloreda 0. I a la Lliga Nacional Juvenil, empat a 2 entre el Cornellà i Badalona. I anem ràpid, Ramon, perquè se'ns acaba el temps. Victòria a l'últim minut de Llafia. Imatges ja del remodelat camp de la unificació de Llafia, que tornava al seu camp, i victòria al final in extremis. Es va avançar a l'equip del Campí 2 cops en el marcador, el Llafià, que igualava el 0-1, empatava el partit. A la segona part, el conjunt visitant, que tornava a fer un altre gol en el municipal de Llafià, semblava que tornava a complicar moltíssim les coses, era l'1-2, i atenció als 2 o 3 últims minuts màgics de l'equip de Jordi Souto, que va ser capaç de remuntar el partit davant el deliri de les graderies del públic que es va congregar al camp de la unificació de Llafia. Aquest era el 2-2 i en el temps afegit, el 3-2, un gol que li donava 3 punts i que deixa l'equip consolidat en el quart lloc de la classificació. L'equip que està baix, puntuar aquí era molt bo per ells, perdent temps és el normal, vull dir, jo els entenc, jo ho hagués fet el mateix que ells han fet, intentar perdre temps, intentar que no es jugués molt, intentar que no hi haguessin 2 jugades seguides, al final amb una acció a l'àrea ha pogut marcar Demba el 2-2,
ja el donàvem, no per bo, però bueno, almenys no perdre un partit que sembla que devries guanyar, no? I dintre del mateix descompte, doncs mira, ha aparegut Eric a l'àrea, hem fet el 3-2, i la veritat és que ens emportem una victòria que com aquell que diu, fa 5 minuts no la imaginàvem. Doncs gràcies, Ramon. Ens veiem la setmana vinent. Vinga, la setmana que ve esperem que amb una victòria. Esperem que sí. Gràcies. Anem al poliesportiu amb en Ferran Vinaixa.